Hola, amics i amigues. Un dia hem arribat a la classe i nos hem trobat una peixera amb 2 peixos. I vam decidir posar-los nom. Els de classe dels dofins es diuen Rurat i Pinxo. I els de la classe de mussols es diuen Iris i Linda. Els peixos de la classe dels koalas es diuen Piri i Iron Man. Algunes coses ja sabíem, que tenen escates que viuen a l'aigua i que viuen a l'aigua, i més. Però volien saber més com respiren sota l'aigua. Durant molts dies van observar què feien i com eren. Necessiten aigua neta i aliment. Vam mirar un peix per fora i vam parlar de les seves parts.
Vam obrir un peix per dintre i vam parlar de les seves parts. Havia moltes coses. Algunes igual que les persones i altres no. Vam veure les brànquies. Amb unes canyetes i vam veure que sortien de l'aigua bombolles. Dins de l'aigua hi ha oxigen que no vegem. Hem colat l'aigua amb sorra. I ens vam imaginar que la sorra eren les bombolles d'oxigen i el colador les brànquies del peix. L'aigua passa per les brànquies i agafa tot l'oxigen. I l'aigua entra per la boca i surt per opercle. Ens van visitar uns submarinistes i ens van explicar com podíem respirar sota l'aigua. L'oxigen per respirar sota l'aigua està en unes bombolles d'oxigen.
Si surten fora de l'aigua es moren perquè no poden respirar. Les brànquies agafen tot l'oxigen de l'aigua. Les brànquies estan dins i l'opercle fora.